El van convidar diversos anys a fer de jurat. I anaven, sembla, el Met i ell. Els convidaven i s'ho passava. Va tenir una època, al final ja que estava malalt i que estava, diguéssim, retirat, que s'ho va passar molt bé amb lo dels programes de televisió, que el convidaven a fer de jurat a Bilbao i una sèrie de coses, i després ja va començar també a remoure lo de l'AIA i també anava a les taules rodones i tot això, i però no se sentia orgullós perquè el vessin criat amb ell. Ell suposo que se sentia orgullós perquè com que ell sabia, doncs és lògic que hi anés per explicar el que sabia. Entens? Vull dir, és aquesta manera de ser que no era un home que fos ni fato ni orgullós ni vanidós. Ell disfrutava, per exemple, al fer el reportatge del Romànic, disfrutava perquè estava boig pel Romànic, però no deia, mira jo què he fet. Home, sí, se sentia orgullós d'haver fet un dels primers documentals de les pintures que hi havia, però se sentia més orgullós de que estessin les pintures al museu, que ell les pogués filmar, que no pas del fet en si que ell ho hagués fet. Almenys és aquesta la idea que jo percebia. I fins i tot l'Eno, doncs la col·lecció, a més de la pel·lícula que va fer diapositives, els hi va passar a l'Eno per les seves conferències. Això vol dir que poca cosa hi havia. Llavors les conferències, recordeu que era a base d'anar amb un projector i passar diapositives.